Bona nit i feliç dia dels enamorats. Avui és el dia en què la gent sol enviar postals i cartes d'amor a la persona que estimen. Oh! Que bonic és l'amor! A Convergència i Unió ha aparegut el Macias. Concretament, ha aparegut el senador Pere Macias, que diu que la proposta de Rajoy de separar els alumnes en català i en castellà podria suposar una guerra civil. El líder de CiU, Artur Mas, ha hagut de sortir a corregir el seu company de partit. Sí, bé, no. Vull matisar les paraules del Pere Macias perquè ell no volia dir guerra civil, sinó guerra termonuclear global amb bombes atòmiques com les d'Hiroshima o les de... Sashimi, era? Teriyaki? Oh. No, és conya, perdoneu, és que jo sóc molt de la broma, Sabeu què passa? És que si no fem tremendisme no ens foten ni puto cas. Gracias. Perdón, he oído hablar de guerra civil. Es que soy un experto en el tema. Collons, quin paio més lleig. Oiga. Bueno, es que ya saben que yo me apunto a un bombardeo. Literalmente. ¡Facha! ¡Gracias! Ramon, t'estimo? Ramon, t'estimo? Ramon, t'estimo? Què els costaria escriure Ramon, t'adoro? I passem a saber l'opinió dels candidats a les eleccions generals. Voleu saber quines són les seves tècniques sexuals preferides? Jo també. Però en lloc d'això, hem preguntat pel tema de la immigració. Aquesta setmana a Barcelona ha estat escenari de diverses manifestacions. A més dels metges i dels conductors d'autobusos en vaga, avui un nombrós col·lectiu de gent ha convocat una trobada contra la impuntualitat. Ja era hora. Collons, ja els val! El 800 aniversari del rei Jaume I coincideix amb una sensacional descoberta històrica. Un equip de la Universitat de Yaoundé considera provat que el president José Montilla és descendent directe del rei conqueridor. Que fort! Montilla podria tenir sang blava. Jo em pensava que tenia sang d'orxata.